Hola, yo soy Clarina y faré de amiga que no volaría a una fiesta. Y yo soy Clara y faré la insistidora porque vingui. Gina, ¿te animas a venir a comprar el Julio al Guaca? Es que no me da gust, no. Em quedaré a casa a veure una pel·li. Com que et quedaràs a casa? Has de venir, anirem tots. Però un dissabte no em ve de gust sortir. No, sí, has de venir. No, ni no t'ho vaig perdre. Sí? No vull anar-hi, no. Per què? No em sento de gust, perquè no em ve de gust, no vull. Sí que vols. No vull. Sí que vols, la veritat que sí que vols, has de venir. No em sento a gust amb la gent que hi ha, no vull anar-hi. Et convidem nosaltres? Ja, però amb què em convideu vosaltres, jo no vull anar-hi, Alba, ho sento. Que estàs amb mi, va, has de venir. Però que no vull, no em sento de gust, no vull anar-hi. Estàs segura? Seguríssima. Serà el que vulguis, nosaltres ens ho passarem molt bé. I t'enviarem vídeos i fotos i te'n repetiràs. Passeu-vos molt bé, jo no vull anar-hi.